Jaume vivia al Valà de la Ribera, exactament al carrer Cavallers, molt a prop de la Casa del Bou, recentment restaurada i digna de veure. De ben menudet, li havien agradat els experiments de la maleta de la ciència, així que es va fer científic. Hi ha dies assenyalats i avui s'havien posat els planetes en línia i aquest albalatenc havia rebut una beca per a la investigació de micos i mones per part de la conselleria corresponent, que no anem a dir quina és. Després de molts estudis i reflexions, es llançà a l'aventura empírica de l'I més D més I. Va agafar una rastrera de bananes, les penjà dalt del sostre, posà 10 parelles dels nostres avantpassats i es va tancar en una habitació molt especial amb una escala de fusta. La sala tenia un gran vidre per a estudiar els moviments dels animals, sense que s'adonaren de la presència dels humans. També disposava d'un sistema per a fer caure aigua gelada per tota l'estància, quan algun primat s'atrevia a pujar per l'escala amb l'objectiu d'arribar al producte canari per excel·lència. I així va passar. Cada vegada que un mico o una mona s'enlairava escala amunt, es disparava el mecanisme i uns tolls d'aigua a molta pressió xocaven contra els primats. Això els va ocórrer a totes les parelles de l'experiment. La veritat és que varen aprendre molt més prompte del que es pensava i en poc de temps deixaren d'intentar-ho. Finalitzada la primera fase i demostrada la hipòtesi inicial d'acció-reacció, passaren a la segona. Substituïren una parella de mico i mona per una de nou. Immediatament intentaren pujar per l'escala per arribar a les bananes i, sense entendre el motiu, tots els altres començaren a pegar-los i no ho tornaren a provar. Continuaren el procés d'anar canviant parella a parella fins a substituir totes i cadascuna de les 10 inicials. I cada nova parella que intentava agafar l'aliment, les altres li pegaven fins a cansar-se. D'aquesta forma no en queda cap, una darrere de l'altra, que hagués tingut l'experiència de la dutxa freda quan intentava pujar per la rastrera. Tanmateix, aquestes noves 10 parelles, que mai havien tastat el regot gelat, aprengueren a no voler pujar l'escala. I si algú ho intentava per casualitat, la resta del grup el massacrava. I el més curiós del cas és que ningú d'ells tingué la menor idea de per què ho feia. Així és com naix la cultura d'una societat i les suposades tradicions històriques d'allò que ha passat tota la vida. En la majoria dels casos, hi ha una perfecta transmissió de generació en generació. I quan algú vol canviar alguna cosa, li peguen una bona pallissa física o psíquica. El tracten de radical o d'inadaptat. Sovint ens condicionen tòpics i estereotips que no hem viscut, però amb els quals la majoria de la població es pot sentir identificada. I malgrat no tindre arguments cognitius, és impossible dialogar amb ells. I és que desaprendre és molt, però que molt difícil. I el més fàcil és continuar amb la rutina, que és el principal problema en la majoria d'ocasions.